2.154.000 euros. És la valoració definitiva que fa l'Ajuntament de Terrassa dels desperfectes causats per les fortes ventades de fa tot just un mes i que van superar els 130 km per hora. Això pel que fa a la trama urbana i a l'espai i edificis públics. Cal afegir encara les afectacions en finques privades i boscos. El consistori treballa des del primer dia per restablir la normalitat, prioritzant els equipaments més necessaris pel funcionament de la ciutat, com les escoles i el mateix cementiri municipal. De moment ja ha invertit 500.000 d'euros, bàsicament, en la contractació de personal per reforçar els treballs més immediats. A més, ha demanat una subvenció a la Generalitat d'1.050.000 euros en els termes establerts per l'administració catalana. Nosaltres considerem que tot el que impedia el funcionament normal de la ciutat, tot això ja està reparat, diguéssim, però encara queden coses per reparar. En funció d'aquestes prioritats que hem marcat, evidentment, doncs, farem les que són indispensables, però, per exemple, hi haurà molts arbres que en un primer moment no els podrem reposar. I després també és molt important per la ciutat saber si de quins diners comptarem amb aquesta subvenció que hem demanat a la Generalitat, perquè això doncs també ens marcarà un calendari a actuar, no? En aquest mes, el Servei Municipal d'Atenció als Afectats ha atès un miler de consultes entre trucades i visites presencials a les oficines de la plaça Didó. Amb diferents graus de consulta, des de danys amb vehicles, danys que havien ocasionat arbres, i tots els, o danys que se'ls havia ocasionat en la pròpia comunitat, doncs una mica assessorament de tot, no? Doncs si tenien assegurança, com havien de tramitar-ho, si era un dany causat per un element de l'espai públic, doncs com s'havia de tramitar amb l'asseguradora, evidentment, de l'Ajuntament. Els hem anat assessorant de tot el que hem pogut. Malgrat tota la feina feta, els responsables municipals són conscients que hi ha desperfectes que encara no s'han detectat i que aniran sorgint en les properes setmanes. I pel que fa a l'entorn natural, l'Ajuntament té previst tramitar plans d'ocupació específics per assumir les tasques de neteja dels centenars d'arbres caiguts i evitar el risc d'incendi de cara a l'estiu. Terrassa és un dels 40 municipis de la regió metropolitana de Barcelona on el Departament de Territori i Sostenibilitat ha activat aquest divendres el protocol de contaminació atmosfèrica per raons mediambientals des de les 6 del matí. Totes aquestes localitats s'inclouen en l'àmbit d'aplicació del Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire. La mesura s'ha pres a causa de la persistència d'un potent anticicló que dificulta la dispersió dels òxids de nitrogen i les partícules en suspensió de diàmetre inferior a 10 micres a l'atmosfera. Es preveu que l'episodi persistirà almenys fins a finals de diumenge. Per això està previst que el protocol es mantingui activat durant tot el cap de setmana i dilluns, tècnics de la Direcció General de Qualitat Ambiental valoraran si hi ha hagut una disminució de la contaminació i es pot desactivar el protocol. Protecció Civil de la Generalitat ha alertat que els nivells de diòxid de nitrogen en l'aire poden ser elevats. L'activació d'episodis ambientals de contaminació és una mesura prevista dins el Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire aprovat el passat mes de setembre. El seu objectiu és complir amb els límits de contaminants exigits per la normativa europea. Aquest pla estableix un límit de velocitat màxim de 90 km per hora a les vies ràpides del Barcelonès, el Baix Llobregat, el Vallès Occidental i el Vallès Oriental. A més, s'informa la població perquè utilitza els transports públics si s'ha de desplaçar i s'emeten consells generals a través del CECAT i de l'ATM, a més d'instar les elèctriques i cimenteres a reduir les emissions. Ja han passat dos dies a l'atemptat al setmanari satíric francès Charlie Hebdo, en què van morir 12 persones, i aquest divendres han mort els dos presumptes autors de l'atac. Mentrestant, la comunitat musulmana de França, però també d'aquí a Terrassa, viuen amb incredulitat i astorament uns fets des de qualsevol punt de vista injustificables. L'islam és pas convivència. Quan estàs subvolatina de una mindunilla, el Corán no te permite insultar una persona d'una altra religió. Significa matar, no tenen que veure ni religió ni l'islam. Daño no hago daño a nadie. Si rezo en mi casa o rezo en la mezquita, no tiene nada que ver. Matar no existe en ningún libro sagrado, no existe. Ni el musulmán, ni el cristiano, ni el judío, no existe. Aprovecha a la gente pobre
y ya está, aprovechan el momento adecuado que le hacen falta y aprovechan. Otra cosa, no. En la religión no hay ningún artículo que dice que hay que matar a otra persona, no existe. La comunidad musulmana de Terrassa denuncia el ataque terrorista que pasó en París. El Consell Interreligiós de Terrassa, integrat per l'Arxiprestat, la comunitat Bahá'í, la comunitat musulmana i les esglésies evangèliques, ha condemnat enèrgicament qualsevol tipus de violència exercida en nom de Déu, fa una crida a la calma i expressa el seu dol per l'atemptat de París. El grup municipal socialista de Terrassa vol que la ciutat s'assumi al projecte Vila Groga, una plataforma que aplega diversos municipis i entitats en defensa de l'educació pública, laica, catalana i inclusiva. La iniciativa es considera com un mitjà per formar infants, joves i ciutadania en general, en igualtat de condicions. El PSC té previst presentar aquesta iniciativa en el proper ple municipal ordinari de l'Ajuntament, corresponent al mes de gener i que s'ha de celebrar el 29 de gener. Si prospera la seva aprovació, Terrassa s'assumiria així al centenar llarg d'entitats, sindicats i ajuntaments de diversos municipis catalans i de la comarca que han donat suport a la Vila Groga en la defensa de l'escola pública. El PSC vol, amb aquesta mesura, acompanyar i donar suport als moviments socials en les seves reivindicacions, enfocades a aconseguir una educació pública de qualitat. També suposa la implicació de l'Ajuntament per reclamar a totes les administracions supramunicipals l'acompliment en matèria d'educació de les respectives lleis fonamentals. Aquesta declaració, bàsicament, el que significa és fer efectiu el dret a l'educació, en definitiva, en allò que ja està recollit i emparat per la pròpia Constitució, per l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i per totes les lleis i decrets que, en definitiva, desenvolupen tot això. I el que reclamem és el compliment d'aquestes lleis superiors i que, evidentment, corresponen bàsicament a el que és la Generalitat i a l'Estat. El regidor socialista Alfredo Vega recorda que l'educació és la millor inversió perquè és un element de cohesió social. També ha volgut recordar que per culpa de les retallades molts alumnes estudien en la provisionalitat de centres encara per construir, a banda de la reducció de les plantilles de professors i els augments de les ràtios per classe. Mariona Vigués és la nova presidenta local de Convergència Democràtica de Catalunya. Ho ha decidit una assemblea extraordinària aquest dijous, amb un 96,8% dels suports a l'única candidatura presentada. Substitueix d'aquesta manera Carles Uriach, que fa un mes va anunciar que deixava el càrrec per motius professionals. Vigués, que és regidora des del 2011, compartirà fins al maig dues responsabilitats: la de portaveu del grup municipal de CiU amb la de presidenta local de Convergència, que assumeix ara. Aquesta duplicitat és només puntual per afrontar amb més força i cohesió les eleccions municipals. Unes eleccions municipals que estan més obertes que mai, que nosaltres veiem més obertes que mai de cara a aconseguir l'alcaldia. Tenim un candidat nou, però amb franques possibilitats doncs, de tenir l'alcaldia de Terrassa. Tot i que encara no s'ha parlat de les llistes electorals, Mariona Vigués no es planteja per ara formar part de la llista que encapçalarà per primer cop Miquel Samper. El meu compromís des del punt de vista de l'Ajuntament era un compromís de 4 anys i era amb Josep Rull. De moment, doncs, jo no m'ho plantejo. A banda de les eleccions municipals, l'altre repte de Vigués com a nova presidenta local de Convergència és el suport explícit al procés sobiranista. La política municipal la coordinaran conjuntament la mateixa Mariona Vigués i el candidat Miquel Samper. El 7 de febrer podria ser la data clau. Podemos Terrassa té prevista llavors una assemblea extraordinària i vol arribar-hi amb un acord entre formacions polítiques d'entitats i ciutadans a títol individual per concórrer a les properes eleccions municipals sota la marca Guanyem Terrassa. Els membres del Consell Ciutadà escollit el passat dia 2 creuen que aquesta confluència, aquesta candidatura popular i de majories és possible i que està a prop de produir-se, tot i que encara no hi ha res decidit.
Actualmente las negociaciones en un proceso de confluencia, no hay nada decidido hasta el momento, pero así ha sido uno de los pilares donde hemos apostado, la sumatoria. La suma de fuerzas en Tarrasa Podemos está con la suma ciudadana para el cambio. No queremos divisiones, lo que queremos es conformar una estructura de trabajo entre todos y todas para ir adelante con la ciudad y ganar esa soberanía local. Hay posiciones diferentes, eso es una realidad. Pero de alguna manera se va a intentar adecuar, porque nuestro objetivo desde hace ya muchos meses es conseguir que haya una auténtica candidatura de mayorías y que participe el máximo de gente y el máximo de colectivos. Creemos que estamos cerca de esa posibilidad realmente. El pacto global es muy probable que se acabe consiguiendo, pero claro, no podemos, no nuestro sí, pero lo de lo que dirán los demás no lo podemos decir. Aseguren que les converses estan molt avançades amb Guanyem Terrassa, Procés Constituent, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i la CUP, i s'ha elaborat un codi ètic que cada formació ha de ratificar. Segons Podemos, hi ha quatre línies vermelles que s'han de complir. Llistes obertes, que la candidatura no sigui una mera suma de sigles, no ubicar-se ni a la dreta ni a l'esquerra de l'espectre polític, sinó buscar el bé comú sense etiquetes, i finalment no establir pactes que vulnerin els principis generals de la seva estructura participativa. La resta es pot negociar, diuen. Si la confluència finalment no és possible, valoraran si es presenten com una agrupació d'electors o renuncien a les municipals per continuar preparant futurs compromisos electorals. Ferrocarrils de la Generalitat ha utilitzat per primer cop drons per a les tasques de revisió de les seves instal·lacions. Ho ha fet aquest dijous en les línies de mitjana tensió que uneixen les subestacions elèctriques de Les Fonts i Sant Quirze amb les receptores de l'empresa subministradora. El dron ha sobrevolat la zona revisant l'estat del cable mitjançant avançades tècniques com la termografia o les imatges d'alta definició. L'ús d'aquesta nova tecnologia, que Ferrocarrils aplica gràcies a l'empresa Infraplan, permet obtenir informació de forma més ràpida i eficaç, analitzant entorns de difícil accés i evitant les situacions de risc de personal. La inspecció gràfica, control i captura de la informació permetrà obtenir també dades en format 3D. Un cop superada amb èxit aquesta primera experiència, que es repetirà anualment, Ferrocarrils estudia la possibilitat d'aplicar aquesta tecnologia en altres àrees de la seva activitat, com el control i manteniment de vies, catenària, senyalització i, fins i tot, entorns naturals propers a les estacions de muntanya. El Terrassa Futbol Club estrenarà el 2015 amb un derbi comarcal d'alta volada. El conjunt de David Pirri rebrà aquest diumenge a les 5 de la tarda el Rubí, rival directe per ocupar una de les quatre posicions que donen accés als play-off d'ascens. Els vallesans són segons a la classificació amb 35 punts, 6 més que el Terrassa, que és cinquè, i necessita guanyar per no perdre distància amb els llocs de privilegi. El partit arriba envoltat d'una sèrie de canvis al club. Xuma Peralta ha fet efectiva la compra del Terrassa Futbol Club, és el nou propietari i ja exerceix de president. Jaume Bonet, per la seva banda, ocupa la direcció esportiva. Pirri veu amb bons ulls aquesta nova etapa i admet bona sintonia amb Peralta. Las veces que hemos hablado y que nos hemos reunido me parece que tengo una muy buena sensación. Es un tío de fútbol que habla claro, directo, tiene muy, muy, muy claro sus ideas y lo que quiere hacer y lo que transmite, y la verdad que hay muy buenas sensaciones y muy buen feeling, tanto con él, con Chuma, como con Jaume. Yo creo que es importante que haya un buen grupo, un buen ambiente, que vayamos todos en sintonía y luego, evidentemente, que luego la pelotita entre, no entre, pero la verdad que por parte del equipo y del cuerpo técnico estamos muy, muy contentos. Per al partit de diumenge, el tècnic del Terrassa només té la baixa de Sergi Pérez per sanció. També podrà comptar, si ho creu oportú, amb els nous fitxatges, el porter Juanmi Beas i el defensa Ramon Marimón. Juanmi lo conozco, es un jugador en el que le puede disputar la portería a Ortega y en el que tiene experiencia en la categoría, tiene buen manejo con los pies, que para nosotros, para nuestro juego es importante, y luego bajo palo pues es seguro. Pero básicamente es la experiencia que lleva en la categoría. Una de les prioritats de la nova directiva és portar més gent a l'Olímpic. Per això, per aquest partit, hi haurà una entrada única i reduïda de 5 euros, amb la que es regalarà una bufanda del Terrassa.
La penya San Pedro ha aprofitat el mercat d'hivern per reforçar la plantilla de cara a la segona meitat de la temporada. Aquest dijous ha presentat Carlos Esteban, davanter terrassenc de 28 anys, procedent del Rubí, equip que milita a la tercera divisió. Esteban ha jugat 14 partits aquesta temporada i ha aconseguit 5 gols i 2 assistències. El nou jugador de la penya San Pedro s'ha mostrat il·lusionat pel projecte esportiu del seu nou club. El Rubí també va posar de la seva part. Bueno, sabien de la meva voluntat per vindre aquí al club, ja que el projecte que n'hi havia era molt il·lusionant i bueno, també hi havia un projecte laboral darrere que no a totes les persones o no a tota la gent li ofereixen un projecte o un tema laboral com aquest. En la seva trajectòria, Esteban ha passat per equips com el San Lorenzo, l'Olímpic de Can Fatjó i el Juventud 25 de Septiembre, aconseguint un total de 4 ascensos. Amb aquest reforç, la penya San Pedro espera apuntalar la bona trajectòria de la primera volta. A hores d'ara és segon al grup 4 de la segona catalana. Diumenge torna a la competició rebent el Lliçà de Vall. El poeta Joan Duran i el cantautor Pere Vilanova junts aquest dijous en un espectacle. És la primera de les 6 propostes de poesia que l'Ateneu Candel ens ofereix aquest trimestre. Duran ha fet un recital poètic amb poemes de llibre Matèria Fosca i Vilanova ha interpretat cançons del disc Les Tres Estacions. També s'ha projectat la peça audiovisual Cabarets Buits, de Marc Castanyer, i un videoclip de Berta Peig. Fins al 21 de març passaran pel Candela Rosa Fiter, Maria Vidal-Conte i Odil Arquer, Pep Molist, Cos de Lletra i Miquel Desclot. Fiter, Molist i Desclot hi seran l'últim dissabte de mes amb propostes infantils. A més, cada tercer divendres de mes, una sessió del col·lectiu poètic Deus Ex Machina, amb micròfon obert per a tothom qui vulgui intervenir. Tots aquests espectacles del cicle Poesia al Candela són de taquilla inversa. Aquest diumenge arrenca una nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb la comèdia de Joe Di Pietro, Tinc Família, a càrrec de la companyia La Tropa Teatre de Vilassar de Mar. Aquesta serà la primera representació de les 12 obres previstes, dues de les quals fora de concurs, que es veuran durant cada diumenge dels pròxims 2 mesos. L'edició número 41 del Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. Podem dir que quasi la meitat de les obres de teatre que es presenten aquest any formen part del que serien els clàssics. Després, dins del que són els estils, podríem dir doncs, que hi ha una part també important de comèdia o doncs, tenim l'esperit burleta, tenim el de políticament correcte, que també és un bon muntatge, Sopar fred, que també té el seu punt, és un clàssic en aquest cas de lo que seria la novel·la d'intriga, de novel·la d'intriga estil anglès. Entre els 10 muntatges seleccionats de les 54 obres presentades al premi, 7 menys que l'any passat, hi ha clàssics com Molt soroll per no res, de William Shakespeare, o Maria Rosa, d'Àngel Guimerà, que s'alternen amb comèdies d'autors anglès o fins i tot una obra d'intriga. Fora de concurs, la companyia resident, Collonaca, presenta l'obra de creació Com ombres, mentre que el Teatre del Casal de Sant Pere tancarà el certamen amb La filla del mar, d'Àngel Guimerà. Que Com ombres és una obra doncs, bueno, molt introspectiva, molt d'autor, molt de texta. L'espectador qui ha de decidir quina versió, què es creu, què no es creu i què decideix que és el que realment ha passat en realitat. El Guimarà sempre tracta doncs, aquest triangle amorós de la pubilla, del senyor i del menestral o del pastor que, doncs, bueno, doncs, que arriba en una situació i es troba doncs, amb el que es troba. No? Aquesta edició manté els premis als 3 millors muntatges dotats amb 400, 300 i 200 euros, a banda de la resta de reconeixements del públic i els millors actors i directors. Les representacions es faran cada diumenge fins al 29 de març a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere. Des de fa 9 anys, les entrades costen 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros.